tothom, estem en el segon dia de xerrada del cicle Insights and Babel, en el qual anem explicant i desgranant els diferents processos artístics d'aquest projecte, d'aquest primer disc que es diu Sant Babel. Avui estem amb en Joan Moliner, de Nou Can Estudi, que és pianista, tècnic de so, productor, un artista amb una oïda i un tacte molt fi. I amb ell parlarem de la fase d'edició de capes sonores, perquè nosaltres vam enregistrar, com us vam explicar en l'anterior xerrada, tot el procés d'enregistrament amb el guitarrista. Jo em vaig fer una primera edició, perquè teníem tracks, com us vam explicar, molt llargs, i després, clar, calia filar prim, i en aquest cas, qui millor que en Joan per polir, netejar i realçar tots aquells matisos que anava tenint la música que volíem presentar. Així que, molt bona tarda, Joan, com estem? Bona tarda, molt bé, Ran. Encantat de Sí. fer aquesta trobada amb tu, així virtual, encara que estem a prop, però els temps que corren s'ha de fer virtual, no? Però encantat de fer-ho. Moltes gràcies. Em fa molta il·lusió que estiguis aquí. Bueno, amb el Joan hem picat molta pedra en quant a edició. És aquella petita feina de laboratori que els tècnics de so, només els tècnics de so crec que poden conèixer millor que ningú, que és aquella feina d'anar a so, no anava a dir nota a nota, perquè aquest és un tipus de música que es fixa més amb els sons que no pas amb les notes, i era una feina de conjunt, però també de molt específic. Llavors, això com ho vas entomar, no? Tot això d'aquest tipus de projecte que se't venia en quant a edició. Jo recordo com em vas parlar, crec que el primer cop que em vas parlar va ser en una escola de música per a Sarrià i vaig pensar, bueno, molt bé, endavant. Llavors em vas dir, bueno, és un estil de música que no té notes, no? No hi ha melodies, no hi ha acords, com una incògnita, ja no estic acostumat a tractar aquest tipus de material sonor. Normalment les edicions que es fan són quan canvia l'acord, allí fas un fade i tal, no? Però aquí no hi ha acord ni nota i llavors hi ha un so que s'ha de mantenir lineal i estable, no? En el temps, que no es notin els talls i aquestes coses a l'hora d'editar, i això era un dels reptes principals que hi havia, no? D'aconseguir una continuïtat en el so, perquè clar, se veia que hi havia una gravació molt potent darrere, de moltes hores, que vau fer en un estudi a part, i quan va arribar el material, doncs, a l'escoltar-ho, vaig dir, ostres, és diferent del que jo estic acostumat, no? Textures, paisatges sonors, musicals, però sense les notes, com dius, sí. El títol d'aquesta xerrada és la fase d'edició de capes sonores. I precisament per això la pregunta és possiblement més específica, més analítica, més tècnica. Canvia molt o et suposa molt el treball a partir de capes sonores, a partir de textures, entenent que la música popular, el pop, el rock, inclús la música electrònica, tenen més estructurat el track, la peça, la cançó. Més o menys com s'entoma tot això, un tipus de música ad libitum, molt lliure de Sí. temps, de ritme, de melodia, de tot, que tot es basa en sonoritats. Per en compte és més fàcil, perquè clar, eh, eh, quan tu tens una estructura has de seguir les estructures normatives i quan no hi són, doncs, ostres, això t'obre molt de camp per explorar, no? Per altre cantó, doncs, el no tenir aquestes estructures, doncs, s'ha d'estar molt atent als detalls, i això és el que vam treballar sobretot en l'edició. Estar atent als petits sorollets i sons que hi havia en cada moment, que volíem d'allò, i això fa afinar molt l'oïda i fa treballar una mica d'una altra manera, diferent, no? Més, no sé com descriure-ho, no? Però més afinada en el detall en aquell sorollet que es cola en aquell moment, perquè clar, al ser unes sessions llargues, no? Doncs hi havia tot tipus de sons que alguns eren més desitjables i alguns no tant. Hi havia molta tasca d'edició en quant a això, a buscar aquesta continuïtat i buscar un so ben
que en cap moment et deixés sortir d'aquesta bombolla, no? Dèiem en l'anterior xerrada, i ho Mm. anirem recalcant al llarg de totes, que el disc és un enregistrament d'una improvisació musical en directe, a una única presa i sense limitació de temps. A més, no conté música electrònica, ni samplers, ni efectes, tot està fet en directe, amb una única guitarra i una única flauta. Això sí, no té electrònica, però vam utilitzar doncs, pedals d'efectes. Llavors, els pedals d'efectes sí que et donen un joc, et donen un enriquiment perquè et donen uns matisos molt xulos i pots anar muntant moltes capes amb molts colors, però també els pedals analògics et donen també més interferències i més sorolls. Tot això, després, la mostra final també es veu doncs, afectada. I com et va arribar tot això? Jo estic molt acostumat a treure sorolls de material que ve de gravacions o de ve d'enregistraments de rodatges. Llavors amb això no tenia gaire problema. Sí que hi havia algun track que tenia alguna mica de soroll elèctric o sorolls dels pedals, com has comentat, i això ho vaig treure sense gaire problema. Tècnicament no suposava una gran d'allò. El tema de que s'havia de respectar molt la textura que s'estava ensenyant. Llavors, sempre el reduir sorolls i el treballar sobre els petits artefactes que es produeixen en el directe, s'havia de ser molt curós. Quan es redueix soroll sempre t'acabes trencant una mica la senyal original, no? La qualitat dels harmònics, dels aguts, aquestes coses. I a més s'havia de ser molt curós de no trencar això, no perdre-ho, perquè era part de la interpretació i era part de les notes que no són notes. I llavors amb finura fer aquesta reducció de petits sorolls que hi havia en alguna peça concreta. Els tracks, les cançons, les peces que es van composar, es defugia de la jerarquia establerta de melodia, ritme i harmonia. No hi havia una jerarquia sonora en si. És novedós per tu el fet de treballar sense jerarquia sonora, el treball de capes, de densitats sonores? Era nou totalment, evidentment, sí, era una cosa que no m'havia vingut mai un material així, però d'alguna manera vaig associar-ho com es fa un disseny de so d'un audiovisual, un projecte, un logo sonor, una cosa així, que es posen moltes capes de sons i es posen diferents sons que a vegades estan molt al fons i que no surten al primer terme, no? I llavors en aquest tipus de disseny de so doncs, me vaig inspirar una miqueta. També hi havia el tema de que hi havia alguns tracks que utilitzava algun pedal looper, llavors hi havia alguns petits loops que a vegades hi havia una mica de tempo que s'havia de respectar, això també era una dificultat a l'hora d'editar, però no era com un altre, o com un ritme que estem acostumats, sinó era una textura que s'anava repetint o així, no? I que estava allà al fons i que s'havia de respectar a l'hora d'editar. Doncs això va ser un dels temes que costava més, jo crec, clavar, trobar bé si s'havia de tallar algun tros, respectar aquests petits loops que hi havia en alguna peça. Quins són els punts forts i quins són els febles d'un enregistrament sonorament dens i temporalment dilatat? Començo pel punt fort, que és el més... Jo crec que allí hi ha una creativitat brutal que està... I llavors s'escull el millor d'aquesta creativitat, no? Que s'ha fet. I això és el punt fort, que és una jam session escollida com el millor del millor d'aquesta jam, no? Jo crec que això és el punt fort, que si s'ha gravat 10 i s'escull un, aquest un és brutal, no? És molt més bonic. Hi ha el punt dèbil que al ser tot en directe doncs no està planificat i poden sortir algunes imperfeccions. En el moment que sonava tot més guai, que està tot el so més interessant, es cola un petit, no sé, un cop al faristol, per exemple, I llavors, clar, però és interessant guardar aquest moment, no? I si es pot editar el cop al faristol, doncs és interessant. Aquesta és una de les moltes coses que ens van succeir, doncs que aquesta naturalitat, aquesta espontaneïtat, aquest aire tan orgànic del directe
és molt interessant, però té els accidents que es puguin originar, sigui per un efecte d'un cop o per un cable que ha fet una mala connexió i en aquell moment et dona una senyal, i realment eren coses que combatíem a l'hora d'edició. M'agrada ser molt detallista, molt, i qualsevol cosa que estigués fora de lloc em molestava, però clar, com diu bé en Joan, editar-ho, treure-ho, podria repercutir doncs, a tot el que ja portava donat, la ona, la densitat, la textura, o inclús una petita melodia que hi hagués per allà. Realment és que va ser una odissea. Sí, sí. Bueno, és un treball que al final és agraït, perquè si queda tot ben editat i no es nota en cap moment cap so ni cap soroll que et tregui d'aquest viatge, doncs trobo que és agraït, és Clar. únic. Quins detalls et van cridar més l'atenció o et vas centrar més especialment quan estaves doncs, treballant amb això? Sigui per estímul o per complexitat, per algun detall, alguna raresa? Em va cridar molt l'atenció algunes textures sonores, com molt granulades, molt que fèieu, sobretot algunes de la flauta que hi havia, bueno, no sé ben bé quins processos es feien al directe perquè no hi era present, no? Però en la gravació, també de la guitarra també hi havia bones textures, o sigui, textures bueno, no sabria com dir, jo dic granulades, però no sé com, que sembla gra, no? Que és aquest so tan orgànic, que clar, quan ho vaig sentir vaig dir, ostres, això s'hauria de fer utilitzar aquest material per fer alguna nou, no? A part d'això, que més, o sigui, tenim tant de material que aquests samples, això val valor, no hi ha llibreries amb aquests sons, no? A tothom que ens escolti que aprofiti i posi a escoltar aquest disc en l'espai, en el context que desitgi i que ens ho expliqui quines sensacions es troben. En Joan va tenir una idea un dia, que no sé si és un hàbit, em sembla que és un hàbit que té, que revisa les edicions, els projectes, passejant, posar-se un dia la música amb uns auriculars i passejar per la ciutat en un vespre de pluja, i anar escoltant i anar-te deixant portar tant per la música com els sons i el moviment de la ciutat. Realment us recomano que aprofiteu i escolteu el disc en qualsevol context i quines sensacions us generin. És la prova del cotxe, no?, que es feia abans amb el caset, la posaves en el cotxe i conduïes i llavors el senties en un ambient diferent, un ambient bo acústicament, però també amb sorolls externs i això em serveix molt també. Jo ho faig caminant, faig amb els auriculars caminant, que és una prova que és com el que escoltarà la gent, no?, caminant pel carrer amb auriculars o no sé, un dels possibles. I ho recomano molt tant per la ciutat com també, perquè no, la naturalesa és un lloc on aquest disc segur que fluirà moltíssim escoltar-lo en un camp o a la muntanya o a la platja, no? Jo crec que pot funcionar molt bé. I el Joan acaba de dir, quan ell escoltava aquesta música, doncs creia que se'n podia treure profit i anar més enllà. I de fet vas ser tu qui vas tenir la idea del següent disc que està a punt de sortir, que es diu Sun Bubble Remixes, en el qual diferents artistes fan un remix d'una de les peces i llavors sí que hi posen, doncs aboquen aquí tota la producció electrònica, rítmica, melòdica, harmònica, el que potser no té, però sí que tot el que se li pot donar. I en Joan és un dels que participa amb el tema Univers, que ara l'estareu escoltant per aquí. Per què vas seleccionar aquest tema? I explica'ns una miqueta com el vas treballar, perquè no només n'has fet una producció electrònica, sinó que també n'has ficat un solo ben xulo de piano. Gràcies. M'agradava l'atmosfera d'Univers, no? Que jo quan estava treballant pensava, ostres, aquestes capes molen molt i llavors tenia d'un altre disc, també tenia unes improvisacions fetes amb un looper, amb el piano,
i tenia material, tenia molt de material, no? I vaig fer una mica de mashup, no sé, no sé si dir-ho així, amb aquestes dues coses. I a part vaig ficar-hi tota la part de remix de bombos i caixes i això que m'agrada distorsionar com a jo molt, que tinc el projecte aquest artístic de música electrònica. M'ho vaig passar molt bé, vull dir, un remix que m'agrada molt de fer. I sí, bueno, gairebé et vaig fer aquesta proposta, vaig dir aquest comentari perquè jo volia fer un remix, no?, d'algun tema, Univers era el que m'agradava més, n'hi havia més, que també eren molt interessants, crec que pot quedar un disc molt xulo. En l'edició o en la producció del remix, què és amb el que més vas gaudir en aquest projecte? Vaig agafar tot el paisatge de l'univers, no? Unes capes que trobava, uns moments que trobava molt interessants, i els vaig trossejar molt, els vaig... però molt, exageradament, no? I inclús creant com ritmes i contrarritmes no? I llavors això em va agradar molt buscar aquest efecte de com entretallat. Era un track que justament era el contrari, que era molt continu i molt eteri. Ja parlant del meu univers ja ho deia tot. I jo vaig com donar-li una mica d'un ritme com entretallat, així com una mica inclús no aleatori, però gairebé. I vaig buscar una mica aquest efecte així aleatori i això em va agradar molt fer-ho, perquè m'agrada molt editar ràpid així, moure les coses, d'àudio i això són coses que em passo bé, no? I amb això vaig disfrutar molt i després la part de la producció, de la resta de coses que sonen, que són cites i tota la part de rítmica, doncs la vaig anar encaixant dintre d'aquest tempo. Però clar, el tema univers no tenia tempo, no? L'original, llavors jo li vaig donar, doncs no sé, no recordo si són 120... No sé, no recordo el tempo final, però li vaig donar un tempo trossejant-lo i buscant aquesta aleatoritat en la capa principal del tema original, no? I per la contra, què és amb el que t'has hagut d'esforçar més? Sigui en la producció o sigui en l'edició, tu mateix? Però que al anar trossejant tant, doncs tècnicament hi va haver alguns clics i algunes coses que després he hagut d'acabar de polir. És això el que ves, no? No sé, suposo que és això. Hem hagut de posar molts parxes. És molt de... massa edició. Si veiéssim la sessió, el timeline allí, es veuria tot microtrossejat. Sí. Això era un trosseig, allò, una trituració. Trituració de l'univers. Què t'ha portat, si és que t'ha portat alguna cosa, com a músic, com a tècnic, com a productor, al treballar amb aquest tipus de música? Cada projecte m'aporta molt, i aquest també. I he après aquí també a processar material que ja venia bastant donat i a editar-lo i sobretot a afinar molt, també afinar molt l'oïda amb detalls, amb sons que a vegades eren molt tènues, però s'havien d'editar també. Sobretot això, afinar més encara i treballar també. Clar, jo estava acostumat també d'unes empreses on he treballat d'editar molt de pressa i amb una mica de ritme, no? I aquí era una mica al contrari, no? Buscar una mica més d'espai, tranquil·litat i escoltar-ho amb calma tot. I això m'ha portat molt, perquè clar, és una visió que no tenia i que m'agradaria anar cultivant més, no? Treballar amb més paciència i anar escoltant bé el material i anar treballant amb més finura. Perquè al final suposo que ja no és només perquè és una música tranquil·la, sinó que també el tipus de densitat de colors sonors i de projecte, perquè també és un projecte que us pot semblar que és d'improvisació, que és molt tranquil i que ja és una elaboració fast food i en realitat és d'anys d'investigació, de recerca, d'assaig, anàlisi, preparació, recordem 2 anys de gravació i suposo que no només el color de la música, sinó també els detalls de la música també et fan prendre de treballar-ho d'una manera calmada i detallada, no? Si em permets, jo no diria que és música tranquil·la, potser he donat aquesta sensació, però ja és una música amb molts contrastos, uns grans contrastos. Hi ha moments absolutament tranquils i eteris, però hi ha moments que són la distorsió més bèstia i el so més contundent, vull dir,
no definiria com a tranquil·la precisament el Sant Babel, no? Un bon viatge. Una valoració personal entre l'inici del projecte versus el resultat final o la sensació del resultat final. Entenent que tu vas a captar el projecte des de cru, quasi bé, pràcticament cru. L'edició que et vaig passar era molt poca i evidentment el so era tal qual. Quina valoració en fas al final? Al final va quedar més fluid tot, també va haver-hi un punt d'inflexió també, no sé si això es pot explicar. Sí. Sí, tècnicament, que és, bueno, perquè són coses molt detalls tècnics que no sé si s'explica la fórmula, no? La fórmula. Vale. Doncs jo crec, hi va haver un moment que vam decidir posar-hi més reverberació a les tracks. Ja tenien efectes incorporats, evidentment, ja ho sabem, però hi vam posar una capa de reverberació extra per a cada cançó més o menys, jugant també amb el concepte, amb les proximitats, vam jugar amb els panorames, això va donar-hi un punt més de... perquè ho escolti amb auriculars, que és molt interessant, un projecte molt interessant d'escoltar amb auriculars. Això va donar crec que va donar un canvi una volta més del cargol, no? Vam fer un plus amb el so quan vam fer això, no? De jugar amb els panorames dreta-esquerra, que es vagi el so entrellaçant. Alguns altres estaven més oberts, altres més tancats. Jugar amb l'estèreo va ser el que va donar aquest canvi del material inicial, que estava tot més centrat, era mono, però estava més estàtic i en canvi li vam donar una mica de moviment final amb aquests panorames i reverberacions. I això va ser el que crec que va canviar més el so, a part de l'edició que ja hem comentat i la part tècnica dels sorolls, no? Última pregunta, Joan. Aquesta és de regal. A qui o per quin projecte recomanaries aquest tipus de música? Dic aquest tipus de música perquè recordem que és aquest disc el que s'està presentant, però en venen 2 més de retruc. No sé si ho coneixeu, les Ecstatic Dance, que són un tipus d'expressió artística que es fa últimament, que és com una discoteca sense alcohol, sense poder parlar, per ballar lliurement, no? Em sembla molt interessant de posar en aquest tipus d'activitats. Després, per música per audiovisual, crec que també són passatges editats, evidentment, perquè clar, però servien molt com a capes per crear atmosferes en audiovisuals, molt. I no sé... bueno, per fer remixos, evidentment, però d'això ja ho hem parlat. I crec que per aquestes dues coses seria molt adient per fer meditació o per escoltar tranquil·lament, per relaxar-se, que sé que tinc problemes en el son, però hi ha moments que ja hem dit que no són tan tranquils, llavors potser no totes les pistes podria servir això, Però sí, un projecte que per aquest tipus de coses, ostres, i tant. Sí, serviria molt. Doncs amb aquesta recomanació del Joan us acomiadem per la propera xerrada. Us deixem ara a continuació els links amb la pàgina web, els links perquè pugueu remenar tota la feina que ha fet el Joan com a pianista, com a productor, com a tècnic de so, com a enginyer de so. És molt interessant perquè té diferents facetes, amb diferents estils, i la veritat és que val molt la pena que tafanegeu i gaudiu de la seva àmplia discografia i dels treballs en els quals ha participat, sigui com a músic o com a productor o tècnic de so. Joan, moltíssimes gràcies per participar, t'agraeixo molt. Gràcies a tu, guapo. Ens veiem a la propera xerrada, en la tercera i en les següents. Moltíssimes gràcies. Adeu!